Un passeig pels racons més emblemàtics d'Extremadura, amb la seva gent i l'art més actual. Això és el que proposa el Centro Extremeño Ruta de la Plata a l'exposició 2+1, que aplega pintura, dibuix i fotografia al Centre Cultural Torre Balcells. Tenemos la necesidad de dimensionar el abanico cultural del centro extremeño como centro cultural. Nosotros hay una parte ya que la dominamos bien, todo el tema de la gastronomía, un poco de teatro, el folclore. Dimos hace 2 o 3 años un paso en otra dirección que era la literatura, hemos presentado algunos libros y hemos traído algunos conferenciantes para que nos hablen de Extremadura. Hacer mías unas palabras suyas. Y es el convencimiento de la necesidad de fortalecer el proyecto cultural de las entidades y por supuesto también de las entidades regionales, de las casas regionales, como es el caso de la Casa de Extremadura. Una part de l'exposició recorre paisatges i persones amb instantànies del fons fotogràfic de la Unió Extremenya de Sant Boi. A la segona planta del Museu del Prat també hi ha dibuixos de l'artista Vicente Albarán, d'edificis, places i monuments representatius de ciutats extremenyes. El camino a recorrer que permite que entidades del Prat, de nuestra ciudad, pues se atrevan a ocupar un espacio de un equipamiento cultural más allá de lo que es el folclore, todas las tradiciones de folclore o de expresión de folclore popular o de gastronomía, que lo ha dicho, es más arriesgado, pero tiene mucho interés. La mostra té un espai per a una quinzena d'obres del pintor d'Almendralejo Vitocano. Els quadres formen part d'una exposició que ja ha recorregut diverses localitats d'Extremadura. La instal·lació 2+1 serà a Torre Balcells fins al 20 de juny.